Hola! Hola, som el Romín i la Júlia, cofundadors i entrenadors de Sant Feliu Lightings, l'associació d'esports electrònics de Sant Feliu. Nosaltres sempre hem cregut en els esports com una eina educativa i una forma d'oci molt potent. Per això volíem crear un projecte que impulsés els esports a Sant Feliu de Llobregat i donés cabuda a molts joves que fins ara no trobaven aquesta forma d'oci que s'adequés a ells. Tot va començar amb la idea de muntar un equip de League of Legends amb joves de la ciutat. I bueno, a l'Ajuntament també li va agradar la idea i bueno, ens van donar suport des del principi. Actualment tenim uns 30 jugadors amb equips de 4 seccions diferents, a FIFA, Fortnite, League of Legends i Rocket League, i participem a les principals lligues amateurs del país. La nostra relació amb la ciutat no només és el nom, sinó que també ens agrada organitzar esdeveniments d'esports al casal de joves i fer tallers educatius per a escoles sobre els avantatges i els inconvenients de jugar a videojocs. I ja sabeu, si teniu alguna proposta o alguna iniciativa amb la qual penseu que puguem col·laborar, doncs ja sabeu, seguiu-nos a les nostres xarxes socials i així també estareu al dia de tots els projectes que anem fent a Sant Feliu. Adeu! Adeu.